Les persones grans del centre de dia Pati Llimona i la llar d'avis de la Mercè han tingut el privilegi de passejar per la ciutat des de dalt d'un tricicle, també conegut com a Trixi. L'objectiu de la iniciativa, impulsada per l'Associació de Comerciants del carrer Avinyó, és facilitar l'accés de les persones grans a espais del barri que fa temps que no visiten. Gent que estem molt a prop del mar em van dir: oh, quant de temps sense veure el mar. I crec que tant per ells com per nosaltres és donar-li una importància a una cosa que no li donem. Els Trixis s'han endinsat pels carrers estrets del Gòtic, han passat pel Parc de la Ciutadella i fins a arribar a la Barceloneta. En total han estat 22 les persones afortunades que han guanyat la plaça al tricicle en un concurs. A ti ja m'ha tocat l'any passat també. Sí, estic de sort a la loteria, no em toca, però això sí. Per d'altres, la sort els ha arribat d'una altra manera. La veritat és que li he trucat amb una amiga meva i avui no podia vindre i m'ho ha passat a mi. I m'ha estat estupendo que no pogués vindre. És una iniciativa molt ben trobada, perquè francament, si no per iniciativa pròpia, potser la gent no ho agafaria. I està molt bé. L'interès i la il·lusió de les persones grans per aquesta sortida ja fa que sigui el tercer any que s'organitza i, probablement, no serà l'últim. Jo crec que ho haurem de repetir l'any que ve, eh?